nada me diz que eu sou mais em cachaça que o samba, cuidado de minha capa. Nada me diz que o samba tem cachaça, mistura de raça, mistura de cor. Nada me diz que o samba democrata. La filosofia de les nits és que el visitant pugui gaudir d'una experiència totalment diferent a la que tindria si vingués a visitar el Palau en horari normal d'obertura. La gent que vingui a veure les nits primer farà una visita molt ràpida pels diferents espais del Palau i després pujarà aquí al terrat, on podrà gaudir d'un concert de música en viu mentre es pren una copa i menja alguna coseta. Aquest any hem notat que després de 2 anys de pandèmia la gent té moltes ganes de sortir. Les entrades s'estan exhaurint molt de pressa i, de fet, en els propers dies segurament ja no en tindrem més i caldrà esperar l'any vinent. L'estiu gaudir d'aquests terrats que sempre no ho veus normalment és una meravella. And I really like the experience because it combines excursion, listening to the music and like even sightseeing. M'agradaria venir però com a músic, perquè també som músic i m'agradaria tenir l'experiència de poder tocar en un lloc tan emblemàtic.